El líder suprem de l'Iran, Ali Jamenei, ha assegurat que és necessari expulsar les tropes dels Estats Units de l'Iraq. Això hores després de l'atac amb míssils balístics contra dues bases iraquianes en presència de tropes nord-americanes, les d'Al-Assad i Erbil, com a resposta a la mort del general iranià Qasem Soleimani. L'exèrcit iraquià ha assegurat que no s'han registrat víctimes mortals entre les seves files, mentre que el Pentàgon no ha confirmat si hi ha hagut víctimes o no entre les tropes nord-americanes. Donald Trump, que ha fet un tuit afirmant que tot està bé després dels atacs, s'ha reunit amb els secretaris d'Estat Mike Pompeo i de Defensa Mark Esper.